Durant la Setmana Santa es recorda la mort de Jesús a la creu i la seva resurrecció. El diumenge de Rams es celebra l'entrada de Jesús a Jerusalem i s'inicia aquesta setmana festiva. La data varia cada any, però sempre és el diumenge abans de Setmana Santa. Aquest any ha sigut un 17 d'abril. El mossèn, sobre la tarima, va parlar de la gran importància que té aquesta setmana i sobretot aquest dia que n'és el començament. Seguidament va fer entrar els oients a l'església, on va continuar la celebració.